El Nadal a Nou Barris és sinònim de circ d'hivern. Aquest any, però, les obres de l'Ateneu Popular han desplaçat la màgia i l'art de l'espectacle Meravilles al Mercat de les Flors. Un cas semblant al dels protagonistes de l'obra, la família Bolondo, que després de perdre la carpa de circ han de buscar un nou escenari, un teatre i un nou estil, més adaptat a les noves tendències. Se ha querido modernizar y han dicho, pues ahora se lleva el circo en el teatro, pues se han metido en el teatro. Entonces, a partir de aquí, ellos pues dicen, ¿qué es lo que está de moda? Y nada, pues danza contemporánea, si funciona, pues hacemos danza contemporánea. ¿Que funcionan los bailes estos de los años 30 porque ahora la gente está de moda? Pues los bailes de los años 30. Todo lo que cree la familia que va a funcionar y bueno, a veces le sale bien o no porque no tiene la consciencia. Lo que harían es circo tradicional. Entonces sí, se les va la vena del circo tradicional, però intenten, hacen intentos de renovarse. En aquest intent d'actualitzar l'espectacle, barregen disciplines i tècniques, sense perdre la màgia dels números de carpa tradicionals. Tot amb un toc familiar, de paròdia i amb molta il·lusió. Hi ha molt de vida, més que d'humor, i llavors si la gent ve a passar-s'ho bé, s'ho passarà bé. És un espectacle per tots els públics, no? Més que d'humor, és un espectacle de carrer. De andar por casa, abuela. El circ d'hivern és l'aposta anual principal de producció pròpia de l'Ateneu Popular de Nou Barris. Amb Meravilles, la 16a edició, esperen arribar als 8.000 espectadors com l'any passat. L'espectacle s'ha estrenat aquest cap de setmana i es podrà veure al Mercat de les Flors fins al proper 8 de gener.